La Sílvia és la mare de l'Adrià, un nen d'Aiguafreda malalt de càncer. Per ella, el 15 de febrer és una data important perquè és el Dia Internacional per a la Lluita contra el Càncer Infantil. Com ella, altres pares i mares de l'escola a la muntanya han viscut de ben a prop aquesta malaltia i perquè ningú hagi de tornar a passar per aquesta experiència, l'AMPA del centre ha impulsat aquesta xocolatada solidària. A través d'una mare, de fa uns anys se li va morir un nen que anava aquí a l'escola, coneixem l'organització del Sant Joan de Déu i les Candeles Solidàries i vam conèixer-ho de la xocolatada i l'any passat ja hi vam participar i aquest any una altra vegada. La gent col·labora moltíssim, cada any que hem estat estem supercontents perquè la veritat és que la gent hi ajuda molt i tothom, vulguis o no, hi col·labora, tant si és amb xocolata i tant com candeles. Tothom qui ha volgut ha pogut col·laborar amb la investigació de la malaltia fent un donatiu d'un mínim de 2 euros a canvi de xocolata i d'un tros de coca. En aquesta cita solidària també hi ha participat l'associació Polseres Candela, que amb la venda d'aquests braçalets recapta diners per a la investigació del càncer infantil.